conegut, un gran professional amb larga experiència en aquest àmbit. També els companys dels Mossos d'Esquadra, que sempre des de fa temps que estan col·laborant de manera molt eficaç amb nosaltres i estan aquí amb nosaltres per donar suport a aquesta iniciativa. També al Servei de la Dona de l'Ajuntament de Manresa, representat per la companyera Montse, que segur que farem coses juntes també. I passo la paraula a la nostra regidora Ángel Santolaria. Yo quería deciros que Abdeslam me envió a mí el correo electrónico diciendo que se hacía esta formación y me emocioné mucho y rápidamente se la mandé a la regidora de la Dona porque digo, a ver, aquí tiene que estar la regidora de la Dona. Yo soy la regidora de Serveis Socials y de Cooperación. Muy contentas porque aparte de, bueno, yo no quiero repetirlo, pero es verdad, aparte de que todas necesitamos de vez en cuando que nos sacudan y nos digan que valemos, porque valemos. M'ha donat molt bona vibració. Poca cosa más, deciros esto, que celebramos cada vez que os vemos en algún acto o en algún sitio público, de verdad, brutal el que hacéis, que muchas trabajáis en negro, con lo cual tampoco cotizáis. Que tenemos una serie de derechos que se os está privando a vosotras y a muchas mujeres que trabajan en el trabajo doméstico, a las mujeres musulmanas, pero bueno, va a estar súper contento cuando lo sepa, ¿eh? Y muchas gracias a vosotras. Paso la palabra al nuestro presidente de Unión de Comunidades Islámicas de Cataluña, señor Mohamed El-Ghaidoni, que siempre también nos ha dado un gran soporte, asesoramiento y todo lo que necesitamos, contactos con la Dirección General, con otras instituciones, tanto de la Generalitat como de los ayuntamientos. Y le doy la palabra para que desenvolupar activitats adequades que responin a aquesta pregunta. Qui som? Després d'assistir avui aquí, crec que aquesta resposta, almenys aquí a Manresa, ja ho tenim clara. Som musulmans catalans i necessitem activitats compatibles amb aquesta definició. I aquesta és una d'aquestes activitats. Nació. Enfortir la participació i l'autoestima. Formació sexista. No. Estaríem equivocats tots. No estem aquí en una guerra entre homes i dones. Ni tampoc estem aquí intentant dibuixar una situació dramàtica de la dona musulmana i, per tant, s'ha de pensar per ella l'home des de la mesquita per veure què hem de fer perquè les nostres dones surtin d'aquella situació dramàtica. Que tot home o dona ha de tenir a l'hora de veure, a l'hora de comunicar-se amb l'altre, a l'hora de resoldre els seus problemes del dia a dia i, per tant, estem aquí parlant d'algo necessari, d'algo que no podem fer tot. قبل قالت لنا الأخت شنو هو أبوديرامين بالعربية؟ تمكين. سبحان الله. القرآن تكلم على 5 مرات التمكين. احنا غنجبدوا على واحد الآية الله سبحانه مكناهم في الأرض شنو خصهم يعملوا؟ ها الجواب من عند الله سبحانه وتعالى أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة. المسؤولين نهضر معاهم بالكاتالان ونهضر معاهم بلغه مزيانه ونتفاهم معاهم ونوصل لهم على انني كنعرف شنو كنقول وعارف ان هذا الواقع اللي كنعيش فيه شنو هو وكيفاش هو مبني، وبالتالي هذا هو السياق ديالنا لهذا التكوين. اذا حنا التكوين اللي غيدار ما دارش واحد المقاربه اللي هي جنسيه، مقاربه ديال الرجل ضد المراه، لا، حنا هذه المقاربه ديالنا هو اننا في اطار العباده الله سبحانه وتعالى. هذاك عالم اخر ونتكلموا عليه بمقاربات اخرى تختلف تماما على المقاربات اللي كنتكلموا عليها الان. حنا الان بصدد اننا نتكونوا باش نكونوا قويين، نمارسوا الحياه ديالنا، نمارسوا العباده ديالنا الله سبحانه وتعالى. Me agradaría también
donar les gràcies a totes les institucions que han donat suport a aquesta iniciativa. Segurament que les dues comunitats tenen el que tenen, estan pensant en iniciar altres activitats en el mateix eix. Sempre estarem amb ells, sempre els donarem suport. Moltíssimes gràcies a tots i espero que al final d'aquest curs tots assistirem amb altre xip, amb altre... O que no sou, o per la roba que porteu o que no porteu, sinó per com deien també des de l'Ajuntament, perquè és un canvi, l'apoderament femení, que no hi entén de religions ni de vestimentes, sinó que hi entén d'identitats. Generar algun tipus de formació que tingui a veure amb el que hem estat veient ja avui al començament, i començar a generar aquesta energia, començar a generar aquest creixement. I llavors, amb tot el que sé, amb la màxima professionalitat, anar parlant, hem elaborat aquest programa, que són de moment 4 sessions, més la sessió final, que és un programa que va de dins cap a fora, com qualsevol canvi que fem a la vida. I per això, res més, tampoc em vull allargar, però per això moltes felicitats a vosaltres que esteu aquí i que heu fet que això sigui una realitat. Esperem que ens porti, si no arribem al far aquest del destí final, com a mínim que tinguem la direcció agafada. I res més per part meva. Missatge pel nostre director. Y también os doy las gracias y espero que aproveches al máximo este curso porque ha sido para nosotros un reto en todos los aspectos. Si se consolida este curso, estoy segurísimo que en próximas ocasiones, cada año, haremos un curso cada vez más perfecto. Ya sabemos que este primer curso, seguro que hay algunas cosas que fallarán, seguro. Pero gracias a vuestras observaciones, críticas, aportaciones, estoy seguro que mejoraremos y mejoraréis vosotras. Que dona sentit a totes les actuacions que fem les persones que esteu aquí davant, però també les persones que estem aquí com a institucions que estem donant suport a aquest projecte. A mi em fa especialment il·lusió que és una activitat vinculada, per una banda, amb una activitat formativa, però sobretot també amb una activitat vinculada a les dones en general, a les dones amb especificitats, com som totes al final. Religiosos és una eina estratègica que la volem utilitzar per millorar l'exercici del dret a la llibertat religiosa en el nostre país. Pensem que les línies vinculades a l'acció formativa permeten, per una banda, donar eines a tots els professionals que des de l'administració pública, des d'aquí a Manresa com a qualsevol altre racó del nostre país, està formada per professionals que intervenen cada dia i interactuen amb la ciutadania. Tota aquesta acció formativa, al final, ha de tenir un canvi. Les persones quan entren a la formació i quan acaben, si tot ha anat funcionant, tot l'engranatge, totes les peces han anat posant-se al seu lloc, ha d'haver-hi un canvi. Però a més, si estem parlant d'una metodologia que busca, que el seu objectiu clarament és el canvi, jo mirava també una mica al web de la Gemma i pensava, aquesta formació ja impulsa, comença on ets, utilitza el que tens, fes el que està a les teves mans, tot cap a un canvi. La cláusula será a cargo vuestro, no queremos comprar nada, que cada una también nos invite por alguna cosa que es típica, que sigui catalana, marroquina, de qualsevol lloc.